Bueno, contenta de partit complet de l'equip, una altra experiència amb èxit, contenta pels dos gols, ens queda València, espero que per la victòria almenys anirem a parella i res, ja final de temporada. Bueno, crec que he tingut sort de jugar a la segona part, que potser feia menys calor, però bueno, costa jugar amb èxit, també per l'altitud, però bueno, crec que bon partit de l'equip en general, com t'he dit, contenta també pel treball que he fet per l'equip, sempre intento aportar el màxim i res, per València. Sí, la veritat que els culers sempre ens recolzen, són molt importants per nosaltres, per aconseguir victòries i els estem molt, molt agraïdes. Sí, la veritat que sí, nosaltres ho intentarem, com cada partit, anar per la victòria. Intentarem que sigui així, jugar com sabem, sobretot gaudir jugant i res, pels tres punts. Sí, ha estat un bon dia de futbol, perquè bueno, hem pogut guanyar, hem pogut donar espectacle, hem marcat gols a la segona part, és cert que la primera part no hem estat igual de fluïdes, però en línies generals crec que hem fet un bon partit. La idea era fer 11 canvis i que poguessin jugar totes les jugadores que han viatjat, per tant, content perquè no hi ha hagut cap lesió, cap susto, i bé, amb una victòria tancar la gira a Mèxic crec que és bona notícia.